Suposo que tu també ho saps. Segur que es tracta d'en Freezer, oi? No, no pot ser. Però ara que ho dius... No m'ho puc creure. Estava segur que en Goku havia mort en Freezer. Em ve més d'un. Jo també noto una energia molt potent. Sembla que no pugui ser. Ets un desgraciat, Goku! No el vas deixar ben mort! Però dieu que és l'energia d'en Freezer? Au, va! I tant que sí! Jo no m'equivoco mai en una cosa així, ja ho veuràs. Què has dit? Vegeta, agafa. Això és la salsa per la barbacoa. Em fa l'efecte que encara que es destrueixi la Terra, la Bulma viurà. No, això no pot ser. Mira la Terra, ara. Els superguerrers m'han fet patir molt, però després de tot, jo hi he arribat primer que ells. És un planeta molt petit. El podríem eliminar en un 3 i no res. Però jo no quedaria satisfet del tot. Vull que em vegi en Son Goku i vull que vegi la força que tinc ara. Vols dir que vols que et vegin els superguerrers? Et veig del radar. T'acostes a la Terra, també. Aviat et demostraré qui és el més fort de l'espai!